El Real Mallorca i el Ferriolense i Tèxtil Insular presenten la jornada de partits solidaris que et celebrarà diumenge al camp municipal de Sant Ferriol. I participaran els equips de divisió d'honor i de veterans dels dos clubs, el Mallorca B i l'equip de tercera divisió del Ferriolense. Els beneficis que es recaptin diumenge aniran destinats a Auba, l'associació de dones afectades de càncer de mama.